Vale, si us sembla, comencem l'activitat. Ara farem una presentació i començarem en breu ja l'activitat d'aquesta representació. Doncs, benvinguts a tots en aquesta jornada de voluntariat que organitza l'Associació Aurora amb el recolzament de la Fundació Biodiversitat i amb la col·laboració també de l'Ajuntament de Tarragona. També hi ha altres entitats que col·laboren avui, la gent de la plataforma Salvem la Platja Llarga i el grup ecologista Gata. Aquesta activitat d'avui consistirà en una revegetació de les dunes de la Platja Llarga, del tram que toca a l'altra banda del Club de Vela. Vale? Primer farem una extracció en algun punt de Carpobrotus, que és una espècie invasora, i després plantarem dues espècies pròpies del que són les dunes de la Platja Llarga, que són, el lector ens ho dirà, el morró, no? i el xull de platja, el morró i el xull de platja. Més o menys plantarem unes 400 plantes i eliminarem els carpobrotos de tot el tram de dunes. Vale. També aprofitarem per recollir les deixalles que puguem trobar. Vale. Llavors, sobretot, donar-vos les gràcies per col·laborar a la conservació d'aquest espai emblemàtic de la ciutat de Tarragona. I ara parlarà la Teresa Carrera, que ha vingut en representació de l'Ajuntament de Tarragona. Després anirem cap a les dunes. L'Héctor ens farà una mica d'explicació i farem la foto oficial de tot el grup. Després de fer la foto del grup, començarem l'activitat. Vale? Pues ja us deixo amb la Teresa Carrera, que us dirà unes paraules. Jo només vull disculpar la regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament, la Carme Crespo, que no ha pogut venir, que us envia una salutació a tots, perquè bueno, ja sabeu que des de l'Ajuntament estem molt satisfets de la col·laboració que estem tenint amb totes les entitats, particularment amb Aurora, però també doncs, amb la Patella, la Generalitat, totes aquestes altres en Cicata, i en la Comissió de Biodiversitat, que fa possible actes com aquest que tenen el mèrit per part d'Aurora, que és qui els presenta moltes vegades, o sigui, aquí hi ha un feedback molt interessant, perquè o nosaltres el presentem o el presenten ells per arribar a una col·laboració, i ja sabeu que des de volem anar intervenint tot el que puguem dins d'aquest moment de crisi i de falta de recursos, en petites actuacions al llarg de la platja, que potser són molt més adequades i costen més diners que una gran obra que ara que seria possible. No? Per tant, gràcies a tots, sobretot als que feu possible en el vostre treball directe, que ho farem ara, recollint i netejant. Moltes gràcies per tota la feina. Abans de començar, us demanaríem, sisplau, que us inscriviu tots els que no heu passat per les taules, que us inscriviu a l'activitat d'avui, i teniu bosses de brossa, guants, també un petit refrigeri aquí a les taules, els que vulgueu passar per aquí. Pues, si us sembla, anem cap a la zona d'actuació, farem la foto oficial i ja començarem l'activitat. Vinga, som-hi. Com ja han dit el Jaume i la Teresa, farem dues feines. La primera serà eliminar una part de Carpobrotus que queda allà. La Lola ens coordinarà aquella zona d'allà, davant, al final de tot, veieu l'últim noi que hi ha? Doncs aquella zona d'allà eliminarem Carpobrotus que encara queda. Tenim bosses d'escombraries, la Lola ens coordinarà una mica. L'eliminarem, el traurem i el portarem amb bosses d'escombraries per allà, entre el mur i la duna, que hi ha una mica d'escala, i el portarem allà al darrere. Vale? Això és la primera feina que farem avui. La segona serà reforestar una mica el nostre sistema dunar. Abans que res, però, demanar-vos que ens mirem un moment com la natura n'és d'agraïda, simplement amb una petita acció, com és posar uns pals i unes cordes, i fent que la gent no passem per aquest sistema dunar, com la natura ens retorna amb aquesta facilitat. Veieu com ha anat recuperant-se tota la vegetació amb plantes com el gavó, que és aquest que fa aquesta flor groga, que gairebé aquí havien desaparegut del trepit de la gent, i ara com podeu veure tot el verd aquest que ha anat recuperant tot el sistema dunar. Avui el que farem és entrar en aquest espai i en tot l'altre sistema dunar que hi ha fins al final d'aquest primer xalet i
col·laborarem amb la natura plantant-hi dues espècies que són prou interessants. La primera, que a més són dues herbes, que això sempre em fa molta gràcia, perquè plantar a la platja, no sé si heu plantat mai a la platja, qui no hagi plantat mai, és allò com un impacte, perquè tu veus això i dius, bueno, això semblen dues herbes d'aquestes comunes, eh? I tenen la seva importància. Aquesta més petita es diu... Va, pels que heu plantat alguna vegada, us en recordeu? No? Algú s'atreveix? Cristian, tu no vale. Algú que s'atreveixi? A veure, Lola no val, tampoc. Això és el xull de platja. El xull de platja és una espècie que viu sobretot a la part baixa de la duna, al front dunar, o sigui, per tant, en aquesta zona més despullada d'aquí davant, i és una espècie que se'n diu pionera. És una espècie que la seva funció és retindre la sorra. Quan ja s'ha anat formant una duna, a la cresta sobretot que se n'hi diu, apareixen espècies com aquesta d'aquí, que veieu que és una mica diferent, però de fet quan està de manera natural, allà davant de les salines, que n'hi ha unes quantes d'aquestes, fa una espiga dalt molt xula. Aquesta es diu el... El burro, Cristian. Aquest és el burro, vale? Xull de platja, burro. Quan apareixen els burrons a les nostres platges... Sí, no de burro, no, de burro. Quan apareix el burró, vol dir que el sistema dunari està més o menys consolidat. Per tant, el plantarem sobretot a les parts altes. Veieu que hi ha unes zones més aviat despullades a la part alta de les dunes? Doncs hi posarem burró, d'acord? Plantarem també burró en aquella zona més cap enllà, que no està delimitada, perquè també és una espècie interessant i encara que no hi hagi molt ben formada la cresta, també ajudarà. Però sempre intentarem buscar la part més alteta del sistema dunar. Allò no li podem dir duna, li direm sistema dunar. D'acord? Sí? Una última cosa. Hem repartit plantes en diferents trams. Per exemple, aquí davant hi ha xull de platja, perquè esperem plantar aquesta zona d'aquí. I hem posat burro de platja, no sé... Ai, burro de platja, burro. Allà, perquè esperem plantar-lo a dalt, val? O sigui, quan ens repartim després, a l'hora de treballar, el que us trobeu al davant, hem de ser hàbils a dir, plantem baix o plantem dalt, d'acord? Què més volia dir-vos? Ah, bueno, ara plantarem una última cosa. El xull de platja, si ens fixem, és una planta que viu molt aleatòriament. Acaba fent grups, perquè de fet aquí no hi ha trepitjara, però a l'hora de plantar-la ho tindrem en compte i per tant ne plantarem una aquí, l'altra allà, l'altra aquí. El burró, no, el burró li agrada més com ara estem així calentets i juntets. Per tant, quan plantem burró, n'agafarem i en plantarem un, dos, tres, quatre, cinc. Deixem un espai i ens anem a fer un altre grupet. Vale? Ara que ja sabem com plantar el... Burró! Burró! Quan estan junts es veu molt bé. El pelut és el burró, el més pelat, el xull de platja. Ara els plantarem aquests dos primers i potser li demanarem a la Teresa Carrera que faci el gesto de plantar. Tu i la Lola potser plantem els primers. Què et sembla, Lola? Vale? Xull de platja, burró. Mira, plantarem aquí davant. El xull de platja que el planta la Lola el podem plantar aquí baix. Per aquí. Mireu, aquesta planta és molt interessant. Vigileu a l'hora de trepitjar, no trepitgem masses plantes. Això d'aquí és l'esporulobous, que és una planta, o el gran marí, és una planta superinteressant. Vale? Per tant, plantarem el xull en aquesta zona. Recordeu-vos també, dels que heu vingut a plantar sovint amb nosaltres, que a part de plantar, amb la planta hi afegim alguna cosa. A veure, els que no sou d'Aurora... Què hi posem? No, no hi posem aigua. Sí, què hi posem amb la planta? Què hi posem? Carinyo, amor... Carinyo, amor, molt bé. I què més? I una cosa més terrenal. Posem una cosa que es diu hidrogel, que és un polímer hidroabsorbent, que això el que fa és conflar-se, vale? Llavors, d'aquesta manera és més fàcil que la planta sobrevisqui. I de fet, no la reguem, perquè si ara plantem i reguem, el que estem provocant és erosió.
perquè no farem una pluja mai. Llavors, plantarem i esperem que plogui. A vegades el que passa és que la planta, veieu que té aquest color cendra, a vegades la part de dalt, si fa molta calor s'acaba morint la part de dalt, però les arrels són molt resistents, val? Llavors, de primera vista dius, hòstia, s'ha mort. No, no, després a la primavera torna a brostar, vale? Hola, millor impossible, eh? Per tant, primer la Lola, Jull, vinga, va, som-hi. Aleshores, això no cal posar-ho a sota, perquè s'infla sí, al costat. I la planta surt de la terra. Per tant, Lola, perdona'm, però s'hauria de fer un pèl més ample, perquè tu l'hidrogel el puguis posar pel costat. Si vols, ho fem amb el xapo. No, bueno, no, ja està bé amb la pala, així veurem, pala i xapo. De fet, va bé els dos sistemes de plantar. A l'hidrogel. No. Espera't. Llavors, quan tingueu la planta posada, ara després per plantar repartirem a tot l'àmbit. I sempre hi haurà algú que va amb el cubo blau, si no fem allò de l'hidrogel, i ve algú i em posa, vale? A l'hidrogel. A l'hidrogel, que l'apliquem al costat, com molt bé ha explicat la Lola. Molt bé. Ara, taparem, i això és la part més important, de fet, la... I el tapar, si agafeu la que està humida, millor encara. Exacte, això també. Plantar la platja sembla molt fàcil, però una de les coses, dues coses, una del que ha dit la Lola, intentar agafar primer la part humida que hem tret de baix i tornar-la a posar, i després l'altra part important és apretar bé, hem d'apretar molt bé. I sobretot, sobretot, el coll de la planta, deixa'm la planta aquesta, perquè la plantació funcioni bé a la platja, el coll de la planta ha de quedar tapat de sorra. Perquè si deixeu el coll destapat, amb el vent i la salinitat s'acaba morint la planta. Per tant, el coll sempre tapat. Per tant, això hauria de quedar per anar bé així i ben apretat. D'acord? Sí? Molt bé, Lola, sí senyora. Aquest és el Jull. Aquest era el Jull. Si vols, fins i tot. Sí, sí. Ben apretat, vale? Important també, entrem i sortim i intentem no passejar-nos molt per aquí per no trepitjar, ja veieu que es veu, però bueno. I ara, la Teresa, li farem plantar el borró a la cresta. Més amunt has d'anar, Lol. Teresa. Aquí mateix. Sí, per exemple, aquí. Vale? Mentre la Teresa pica, fixeu-vos amb això negre d'aquí terra. Ups. Això és el lliri, no? Jo crec... Vale, vale, ja està bé, ja està bé. Hidrogel... Això són llavors de lliri de platja, de lliri de platja. I com veureu està ple de negre, això també a vegades va bé agafar-ne allò que vas passejant, no? La liga, la liga! Posa la planta. No, primer la planta. La natura ja ho fa, eh? Ui, hem de fer una mica terra. Apretem aquesta, ben apretada de baix. No. Ara. No passa res. Una mica, vale. Està fort caminar per aquí. I ara ja acabem de tapar. I com que aquí no tenim la frescor de la que tenim a baix... La Teresa acaba de posar la planta. Deixa de tapar. Teresa, Jaume, Javi... Ben apretat, eh? Doncs, si us sembla bé, ens aplaudim i aplaudim a la Teresa. Bona feina. Gràcies, Teresa. Molt bé. No sé si us heu fixat que el Ferri una cosa, perquè si el veig, per saber que una planta està ben plantada, has d'així estirar una mica. Si estires i no surt, vol dir que està ben plantada. Doncs, ara fem tres grups, no? Ara ens anem a treure cap a l'obra. Problemas domésticos.
Cristos de Gotra. Otro, otro. Aquí, los tres, los tres. Venga, Teo, Teo. Teo, Teo, mira para aquí. Teo, Teo. Arranca un trozo grande y mira para acá. Arrancando y mira, mira para acá. Aquí, aquí, mirad. Mirad, mirad, mirad para acá. Mirad la cámara. Venga. Yeah.
que de terra. He de passar de l'empurat. Una mica més. Ara. Dona hidro. Dona hidro, no? Poc. Una miqueta. Això sí, posa molt poc. Però no tampoc. Una mica va, més, no? Està bé. Està bé. Dura gel, oi? Ja, aquí a poquet, aquí a poquet. Ja, ja. Deixem, però té que anar més cap aquí, eh? Té que anar més cap a dalt. Sí, però més cap a dalt.